Què es coneix d'una obra? Les notes, sabem si és un sol o és un la, però com el farem aquest? Ui, clar, conèixer l'obra en profunditat. Mira, d'entrada, Mahler deia una cosa que penso que és molt certana, deia la partitura hi és tot menys lo essencial. Un dels trets principals és aquesta teatralitat, o sigui, com pot pintar-nos amb un pinzell finíssim tots els petits matisos de cada personatge. I els signes són usats igual per Mozart, que per Beethoven, que per Haydn, que per Schubert, i amb cadascun vol dir una cosa diferent. Mozart no usa mai l'accent, l'accent que coneixem com accent, no l'usa. En les 600 opus que té, no usa aquest signe. No l'observava, és clar que l'observava, però posa en la llàgrima. Ara, la llàgrima a vegades afecta també durada, o sigui, nosaltres hem d'interpretar molt. Que comença on acaben les paraules. Per tant, tot és molt més suggerent, tot és molt més fantasiós, tot ha de ser molt més imaginatiu. I amb això hem de poder moure les emocions a vosaltres, als espectadors, no?